Hola. Durant molts i molts anys, als pares i a les mares els feia una mica de vergonya explicar als seus fills i filles d'on havien sortit i com havia passat. Era un tema tabú. Tabú vol dir que d'alguna cosa no és que estigui prohibit parlar-ne, però que ningú en parla. Per això els deien que els nens venien de París o que els havia portat una cigonya. I quan un nen preguntava a la mare embarassada: «Mama, com hi ha arribat el meu germanet a la teva panxa?», la mare i el pare es posaven vermells i no contestaven. O li explicaven històries d'abelles i floretes. Fins i tot ara és una mica un tema tabú, sí. Tot i que tots sabeu d'on venen els nens. Però si posés a la pantalla el dibuix d'un penis o d'una vulva, més d'un envermelleria o es taparia la cara amb les mans, oi que sí? Algunes parts del nostre cos sí que ens avergonyeix ensenyar-les. Això és per una qüestió cultural. Abans, al temps de les vostres besàvies, els hi era prohibit fins i tot ensenyar els turmells. Es considerava un escàndol. O, si anaven a la platja, havien d'anar completament vestides. Ja veus tu? Però això era abans, oi? Ara ja en podem parlar amb quasi tota normalitat. I encara més, és necessari que en parlem, perquè el vostre cos començarà a canviar, si no ho ha començat a fer ja. A les nenes els vindrà la regla, als nens els hi canviarà la veu i els hi sortirà pèl a la barba. En el llutomestre dels éssers vius ja vam veure que tots ells, ja siguin plantes o animals, realitzen 3 funcions anomenades vitals, que són la funció de nutrició, la de relació i la de reproducció. Diem que són funcions vitals perquè són imprescindibles per a mantenir-nos vius. Si no mengéssim, què passaria? Doncs que moriríem en pocs dies. I si no respiréssim? Igual. I com que el nostre cos és una màquina sofisticada i gairebé perfecta, ens fa venir ganes de menjar i beure o respirar quan necessita energia o d'anar al lavabo per expulsar els residus quan li convé. És com quan al cotxe li falta benzina, que el cotxe pita i s'encén una llumeta. Això s'entén, oi? Però per què a la reproducció n'hi diem funció vital? Hi ha molta gent que no ha tingut fills i que no s'ha mort per això. Però ara penseu què passaria si ningú es reproduís, que ningú tingués fills. Doncs que al cap de pocs anys tots els que viuen a la Terra es farien grans i un dia es moririen, oi? I ja no hi quedaria ningú. Ens hauríem extingit. Per tant, la reproducció és una funció vital, que és imprescindible per a la conservació de la nostra espècie. Per això, a partir de la pubertat, el nostre cos ens fa venir ganes de relacionar-nos sexualment amb els altres, perquè així potser podrem tenir fills i perpetuar l'espècie, tal com ens mana el nostre instint. I quin és l'aparell que s'encarrega d'aquesta funció? Ja sabeu que el nostre cos té diferents aparells, oi? L'aparell digestiu, el circulatori, locomotor, respiratori, excretor i reproductor. Aquest. És clar, oi, l'aparell reproductor. L'aparell reproductor és l'únic que és diferent entre un gènere i l'altre. L'aparell reproductor masculí és diferent de l'aparell reproductor femení. A mesura que els éssers humans anem creixent, les nostres característiques sexuals es van diferenciant cada vegada més. Aquest procés, com ja he dit, comença a la pubertat, moment en el qual desenvolupem les característiques sexuals secundàries que diferencien físicament les dones dels homes. Anem a repassar quins són aquests caràcters sexuals secundaris. Els caràcters sexuals secundaris de la dona. La pubertat sol arribar entre els 10 i els 14 anys, amb la producció d'hormones femenines. Sol tenir menys alçada que l'home. Es desenvolupen els pits. Major acumulació de greixos en malucs i cuixes. Malucs més amples. Creix pèl al pubis i aixelles. Veu més aguda.
Caràcters sexuals secundaris de l'home. La pubertat sol arribar entre els 12 i els 15 anys per acció de l'hormona testosterona. Sol tenir més alçada i pes que la dona. Major desenvolupament de la musculatura. Espatlles i tòrax més amples. Tenen més pèl al cos i a la cara. Tenen barba i bigoti. Veu més greu. Apareix la nou, coneguda com a nou d'Adam. El penis i els testicles es fan més grans. Molt bé, i aquesta seria la primera part dedicada a la reproducció humana. Ens veiem al pròxim youtubestre. Ciao!